L'escola Bressol Mas Balmanya de Sant Feliu de Guíxols aquest dimarts ha posat en marxa el procés per obrir la segona aula de P0 del centre, destinada als nens i nenes entre 4 i 12 mesos. En les darreres setmanes, l'escola estava pendent de poder assolir el nombre d'alumnes suficient que permetés crear la nova línia. Després de les festes de Nadal s'ha arribat al mínim d'alumnes que estipula l'administració i l'empresa que gestiona la llar d'infants, i per això entre aquest dimecres i divendres es podrà estrenar la segona línia de P0 que té capacitat per a 8 infants. Aquest dimarts s'ha iniciat el procés d'adaptabilitat dels nens i les nenes que l'usaran. Hi havia la previsió de que de cares a gener hi hagués bastanta demanda d'infants d'aquest primer any, de lactants, no? Inicialment en vam obrir una, que no estava plena, aquest gener l'hem acabat d'omplir, i a més hi ha hagut més demanda. Per tant, com que ja des de l'inici hi havia aquesta previsió, doncs, també vàrem fer una mica de publicitat per veure si la gent s'engrescava, perquè tinguéssim un nombre d'infants suficient que permetés obrir aquesta aula. De fet, no la tenim plena, però sí que hi ha hagut la voluntat tant política com la disposició de l'empresa que està gestionant aquesta escola, Suara, la cooperativa Suara, de tirar endavant aquesta nova aula de lactants, i ja ha pogut ser una realitat i tots estem molt contents d'haver-la pogut obrir aquest primer any de l'escola. Totes les places de la nova línia no estan cobertes i, per tant, qualsevol família de la ciutat o de les rodalies encara és a temps de matricular el seu fill. Nosaltres el que ens agradaria és poder-la omplir, aquesta aula, per això l'hem oberta, i sí, en aquest moment la gent encara pot portar els infants aquí, és a dir, la matrícula està oberta, i poden apuntar-los com vulguin. Quan el centre es va inaugurar ja existia la previsió de posar en marxa la segona línia de P0 com més aviat millor. L'escola està pensada per un de P0, una aula de lactants, 2 de primer any i 2 de segon any. De totes maneres, en funció una mica també de la demanda que tenim i de la matrícula que tenim, adaptem una mica les necessitats. Per exemple, aquest any hem obert amb una aula dels infants de 2 a 3 anys i, per tant, teníem espai com per poder obrir una altra aula de lactants, que ja des de l'inici vam deixar un espai al costat de la que tenim per poder compartir espais comuns, com poden ser la biberoneria, bàsicament aquest, i que també tinguessin una relació molt directa les dues aules. Per tant, en aquest moment encara ens queda una aula per omplir, que esperem, tots tenim moltes ganes, que de cara al curs vinent puguem tenir tota l'escola plena. L'escola Bressol Mas Balmanya ara té inscrits una 60ena d'infants i la previsió de futur és que pugui arribar cap al centenar en els propers anys.